I a Tortosa, el grup municipal del PSC ha presentat una bateria de fins a 36 al·legacions a la modificació de les ordenances fiscals per a l'any que ve, així com diverses esmenes al projecte de pressupostos amb què treballa l'equip de govern. Els socialistes volen aconseguir millores en la recaptació, amb mesures com la imposició de recàrrecs del 25% per als propietaris d'immobles desocupats de manera permanent i del 50% si corresponen a les entitats financeres. Però també bonificacions per als immobles que hagin instal·lat sistemes per a l'aprofitament tèrmic o elèctric o la gratuïtat de la primera hora d'estacionament als pàrquings subterranis de titularitat municipal, entre moltes d'altres. Les al·legacions responen... Eh, s'emmarquen en diversos conceptes. Per un costat, per el tema de creació de llocs de treball i activació econòmica. Per un altre costat, per fomentar la recuperació del barri antic i la millora de la màgia de la ciutat. Per un altre costat, propostes diverses per sortir de la crisi com el foment d'energies renovables o l'impuls a, a les fires i, per últim, propostes de justícia social que són les que considerem més importants. A banda, també els volem anunciar que hem presentat una sèrie de propostes als pressupostos municipals. Són propostes algunes genèriques i algunes concretes i estarien distribuïdes en, en, en cinc blocs. Per un costat, pressupostos participatius, per un altre costat, ocupació, per un altre costat, promoció econòmica, per un altre costat, servei a les persones i, finalment, manteniment i neteja.